150 voluntaris han participat en la jornada Mans al Riu organitzada per la Fundació Limne. Aquesta iniciativa ha consistit en la recollida de residus de la conca del Xúquer i del Serpis. Des de la Fundació Limne es mostren satisfets amb aquesta primera edició que ha sigut tot un èxit. En participar d'ella quasi un 90% de persones que no estaven vinculades a cap projecte de la Fundació. Nosaltres des de la Fundació Limne estem molt satisfets perquè és el primer any que estem fent aquesta activitat i la resposta ha sigut molt elevada. Tenim que tindre en compte que la gran part de voluntaris que estan participant no eren voluntaris anteriorment de l'Himne. Podríem dir que un 10% dels inscrits en la campanya eren voluntaris de la Fundació Limne, per exemple d'altres activitats com el projecte Rius, i la resta, el 90%, és gent que no coneixia la iniciativa del projecte Rius, ni coneixia la Fundació Limne ni ninguna de les activitats que portem endavant, per tant és un èxit. Els voluntaris han treballat de manera coordinada per eliminar les deixalles del riu. Un total de 250 bosses de residus i altres deixalles, com per exemple neveres, sofàs, canoes o peces de motor, s'han recollit. El principal objectiu de la campanya Mans al Riu és d'eliminar totes les deixalles que existeixen en els diferents trams dels rius que estan sent netejats i conscienciar a la gent de que els rius no són ningú abocador i que entre tots tenim que tindre-los nets. També se li passa una enquesta que deuen de complimentar per veure quins són els tipus de deixalles i més o menys quins creuen ells que són els generadors d'aquestes deixalles, per a que després la Fundació Limne pugui dissenyar campanyes específiques per a cada un d'aquests grups socials. Si, per exemple, prop d'un poble se veu que hi ha deixalles, doncs està clar que qui genera aquestes deixalles seran els propis habitants, els que es troben més propers d'aquest tram del riu, i que, per tant, a qui hi haurà que sensibilitzar seran aquests ciutadans. S'ha treballat en 10 municipis banyats pel Xúquer i el Serpis, però l'objectiu és ampliar la iniciativa a 20. Suposem que per a l'any que ve, degut a l'èxit que estem obtenint, ampliarem el número de municipis que s'incorporaran a aquesta campanya a uns 20 municipis i esperem que durant tota la resta de l'any hi hagi gent que se vagi inscrivint per a la campanya de l'any que ve. La major part del que s'han retirat són residus d'origen domèstic produïts pels mateixos ciutadans. És per això que des de la Fundació fan una crida a la necessitat de reforçar l'educació ambiental i el respecte al medi ambient. A més, animen a la ciutadania a sumar-se als diferents projectes de la Fundació per contribuir així a la millora del nostre entorn mediambiental.